Deltebre celebra este 20 de maig els 49 anys com a municipi independent, gairebé mig segle marcat per l'esforç dels seus veïns i veïnes i per una evolució que, segons l'alcalde Lluís Soler, ha permès passar dels anys de la resignació històrica a un sentiment d'orgull de poble que avui defineix el municipi. Han sigut 49 anys de molts esforços per a poder tindre unes infraestructures, uns equipaments, uns serveis públics, unes polítiques sectorials al nivell del que se mereix el Deltebre. I avui podem dir que, com hem vingut dient en els últims anys, que aquesta resignació històrica que caracteritzava la idiosincràsia de la ciutadania de Deltebre ara ha passat a també una situació d'orgull en moltes situacions i de certa ànsia de futur, d'aquesta ànsia de futur que ha de permetre poder avançar. En aquestes gairebé 5 dècades, Deltebre ha avançat en serveis i equipaments, tot i que l'alcalde assegura que encara queden reptes pendents, especialment en matèria d'infraestructures i en la protecció del delta, una qüestió que continua centrant bona part del debat polític al territori. Estem en un cert punt de col·lapse de que avui tenim un expedient determinament altra vegada damunt de la taula, que han hagut 9.454 al·legacions, que en el recurs que va presentar l'Ajuntament en aquest expedient determinament mos ha desestimat. Fa unes setmanes ens van comunicar que molt desestimàvem, era un recurs previ de jurisdicció i que en qualsevol cas ara estem analitzant quines mesures prenem a partir d'ara. Al final és un tema de dignitat, no? I aquesta dignitat no es negocia. La dignitat el que ha de fer és que han d'haver punts de trobada, que nosaltres hem d'entendre que no podem guanyar 10-0, però tampoc no podem perdre 0-10. I per tant, aquí la falta d'entesa és evident. Soler defensa que el municipi avança a pas de gegant amb projectes actualment en marxa, com el passeig del Carrilet o el Teatre Lo Rialto, la renovació dels camps de futbol o actuacions vinculades a la modernització dels serveis, com la instal·lació de nous comptadors d'aigua i l'enllumenat LED a tot el municipi. No és que anem avançant, és que estem a pas de gegant, perquè al final un pressupost de més de 30 milions, que és molt contextual, perquè fa 3 pressupostos que diem, escolta, són pressupostos contextuals de màxims històrics, però això no es pot aguantar i sostindre en el temps, no? Per què? Perquè el nivell d'inversió pràcticament és quasi el 50% del que és el pressupost. Estem parlant de més de 13 milions d'inversió aquest any 2026. Este cap de setmana, Deltebre es convertirà en la capital gastronòmica de les Terres de l'Ebre amb una nova edició de Mescla. L'any passat la mostra va superar les 100.000 degustacions i enguany serà inaugurada per l'alcalde de la Ràpita, en un gest que vol simbolitzar l'essència del Delta en el treball conjunt a través de la mancomunitat Delta Gestió.